Esteu segures que és una espiral? Ara no, però... Estic fent un projecte que es diu Neurociència de carrer i ara estic fent una secció del projecte que és d'explicar diferents il·lusions òptiques. Ara us ensenyaré dues línies, una estarà a dalt i una a baix. Us l'ensenyaré durant 3 segons. I després m'haureu de dir si són iguals, si en veieu una de més llarga que l'altra. Acabo usant les línies horitzontals. 1, 2, 3. Sí? Veieu que tenen la mateixa llargada, aquestes línies horitzontals? Jo he vist la de dalt més curta que la de baix. La de dalt més curta que la de baix? Sí? Sí. No. No? Sí la tenen, però no ho sé. Ah, bueno, sí. Sí? Com no sé? Jo he vist més llarga la de Més llarga la de dalt. Bueno, comencem pel nivell fàcil, evidentment. Aparentment sembla que sigui més llarga la de baix que la de dalt, però si tallem just on comença i just on s'acaba, són iguals. Que l'angle d'aquí sigui més tancat que aquí fa que el cervell interpreti que aquesta és més curta que l'altra. Són les línies de Müller-Lyer. Aquí què hi veieu? Una espiral. Espiral. Espiral? Sí, una espiral. una espiral blanc i negre o allò fondo gris. Esteu segures que és una espiral? Ara no, però... Aviam. Aquí estem investigant una mica més, No, yo creo que son círculos Sí. así sobrepuestos que parecen espirales. Sembla una espiral, i realment la il·lusió òptica és aquesta, però realment són cercles amb un mateix centre. En cap moment es van fent petits els cercles, sinó que podeu seguir-ho amb el dit, veieu que són cercles tal qual. Es diu espiral de Fraser, realment són cercles. Ah, vale. Són cercles que no són una espiral, molt bé. Això és perquè estigueu previngudes de que no tot el que veiem és real i que molts cops la interpretació que fem nosaltres de les coses ve donada per moltes altres coses, no només pels estímuls que estiguem rebent en aquell moment, sinó també context emocional pot influir, com estem en estat d'ànim d'aquell moment, situacions que hem viscut passades. Llavors, tots els estímuls que rebem estan preprocessats pel cervell. Doncs ja està. Moltes gràcies pel vostre temps. Un plaer. Que us vagi molt bé.